I parlem ara de teatre. 23 minuts passen de les 11 del matí perquè la companyia Tanaka Teatre presenta Racons més enllà d'un viatge aquest diumenge a les 6 de la tarda al Teatre Modern. Ariadna Matas és actriu i titellaire de la companyia Tanaka Teatre. Què tal, Ariadna? Bon dia. Molt bé, i vosaltres? Molt bé, també, aquí preparats perquè ens expliquis, perquè tenim una noia molt viatgera que es diu Rita i que sí. Va descobrint diversos països del món. Sí, sí, a la Rita li agrada molt viatjar. Està a l'aeroport de Barcelona. Ah, no, no, però... no. En tot cas, està a l'aeroport del Prat, no? Del Prat, tens tota la raó. Ah, ah. Tens tota la raó. Doncs està a l'aeroport del Prat. I li passa que ens passa quasi tot, que a l'avió surt amb retard, que hi ha problemes... I bueno, tota aquesta espera fa que recordi diferents viatges que ha realitzat a través de les seves maletes. Ah, molt bé. Llavors, a unes maletes que porten ja uns quants quilòmetres al darrere, no? Molts quilòmetres. A més, són enormes, perquè hi ha una que fa com 2 metres i porta 3 maletes que són molt grans i d'allà en surten titelles, en surten personatges de carn i os. En surt, jo què sé, un arbre, un riu... bueno, són les maletes de les coses que li agraden. Ah, i surten persones de carn i os, també? Sí, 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 sí. Oh. I no només una, en surten diverses. Vaja. Sí, sí, sí. I surten, de fet, les 3 històries que s'expliquen, que són històries tradicionals, una és de l'Índia, sí. L'altra és de Tailàndia i la tercera és de Costa d'Ivori. Uh-huh. I sí. Cadascuna amb la seva peculiaritat, no? Sí, sí, perquè nosaltres, sobretot, fem un treball de documentació dels països d'origen de les nostres històries. Intentem acostar-nos-hi molt, intentem impregnar-nos dels seus olors, els seus colors, la seva manera de fer, per portar aquests contes tradicionals, acostar-los també a la nostra manera de fer, i aleshores, clar, cada conte porta la seva essència, no? El conte de l'Índia, doncs ja us podeu imaginar els colors aquests de l'Índia, aquests palaus amb mirallets, saps? Sí, aquesta sí, música sí. Tan especial, o el conte de l'Àfrica, doncs, amb el poblat, amb aquestes robes africanes, amb aquests colors tan preciosos de tant de terra, i bé, això. Home, i tant, i què diuen els nens, els infants, després de veure aquesta obra, Ariadna? Doncs la veritat és que... Que volen viatjar, no? Sí, exacte. Doncs els agrada molt, els agrada molt als petits i els agrada molt als pares i mares, no? Perquè és una oportunitat per viatjar des de la butaca. És molt més barat que anar-te'n això al Prat. Sí, i és sobretot el que nosaltres pretenem a través de tots els nostres espectacles és apropar les diferents cultures al món, no? Perquè observant com són les cultures, mostrant la diversitat, podem arribar a entendre-les i d'aquesta manera a estimar-les. I més tolerants envers elles. Sí, i tant, molt bé. I a més, és veritat, és d'una manera divertida, no?, d'anar aprenent diverses cultures, la diversitat, les llegendes de cada país, de cada indret. Sí. Molt bé. I parles també de la companyia, Ariadna, de la companyia Tanaka. Què és el que esteu fent? Com van les gires? Com treballeu? Mira, doncs, nosaltres ja farà... Ara calcularé uns quasi 8 anys que existim i vam començar a fer això, contes, espectacles amb contes tradicionals arreu del món. Mica en mica, bueno, ens hem anat diversificant també una mica, tenim espectacles grans, tenim espectacles més petits i també fent coses a mida. Ens agrada molt que ens encarreguin temes com, jo què sé, vam fer un espectacle pel Dia Internacional per la No Violència i la Pau. Uh-huh. Hem estat treballant també amb Capravo fent un espectacle dels hàbits alimentaris i dels productes de proximitat. Bueno, ens agrada molt, molt, molt que ens encarreguin coses per poder nosaltres llegir, aprendre, submergir-nos en el tema i després teatralitzar-ho. Clar, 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 i tant. I a sí. Més, doncs, amb titelles, amb persones, no? Ho barregeu tot, tots els àmbits. Sí, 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 ho barregem tot, sí, sí, sí. Ens agraden les dues coses. Doncs Ariadna Matas, actriu i titellaire de la companyia Tanaka Teatre, moltíssimes gràcies per estar avui en directe. Moltes gràcies a vosaltres i us espero el diumenge, que la Rita us necessita a tots perquè aviam si surt el seu avió de l'aeroport del Prat. I tant, home, només faltaria. Aquí sí que el té molt a prop, eh?
Sí, aquesta vegada sí. Crec que és la vegada que els tindrà més a prop. Sí que és veritat. A no ser que un dia s'us doni per fer una obra a la terminal. Exacte. Que no estaria Adéu, malament pensat, no? En una obra ambientada en viatges. Mira, ara m'has donat una idea. Ah, mira. Ariadna Matas, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Diumenge a les 6 de la tarda al Teatre Modern, la companyia Tanaka Teatre.